sorpreses i emocions. Sigues feliç, fes que el món sigui una mica millor, estima molt a tothom. A poc a poc ens vam anar coneixent i ens enteníem amb una sola mirada. Jugàvem, cantàvem, apreníem les primeres lletres. Estic super orgullosa d'haver estat la teva tutora de P5. És simpàtica i generosa i mai ningú li fa nosa. En xinès o català li agrada escriure i sempre et rep amb un somriure. Et desitjo que aconsegueixis sempre allò que et proposis i que no et manqui mai els punts. Sort, i avui que fas anys, molta felicitat. Aquell nen de 3 s'havia fet un numeret. L'havia presentat com un veritable locutor. Desitgem que escriguis el teu futur amb allò que és propi teu, la decisió i la creativitat. El Thor és un noi molt talentós. Sempre està assajant, inventant balls o cantant cançons. Deseo que esta etapa nueva la vivas con ilusión y que estudies un poquito más porque quieres ser profesor de educación física y yo me quiero retirar. Una persona responsable, lluitadora, que s'esforça en el seu treball i que no li fa por defensar allò que li sembla just. O podria donar-te algun consell com, per exemple, que aprofitis les oportunitats que la vida t'ofereix, que aprofitis tota la teva energia en coses positives. Que eres especialmente buena, sensible, que siempre has transmitido serenidad a la clase. És una cosa que he treballat molt, que jo m'he esforçat molt per poder passar. Compta amb mi a l'últim sospir de la nit i en el primer alè del dia els teus llavis quan badallis. Compta amb mi. Compta amb mi quan s'oxidin els dies i si la boira entela els vidres dels teus somnis. I tu i jo en una ciutat gelada desfent la neu a dins dels teus llençols. I tu i jo fins que se't curin les ales jo seré aquí espantant els teus malsons. Compta amb mi en els dies de lluita i si l'esperança et descuida els mals passos hi haurà uns braços. Compta amb mi. I tu i jo en una ciutat gelada
dels teus llençols i tu i jo. Fins que se't curin les ales, jo seré aquí espantant els teus malsons i tu i jo. En una ciutat gelada, desfent la neu a dins dels teus llençols i tu i jo. Fins que se't curin les ales,